Pilar Rahola, que avui ens ve molt casual, eh? Vinc de tsunami. Vas de tsunami avui? Sí, vinc de tsunami. Vinc del tsunami i vinc de tsunami. No, vinc, jo també estava avui a la plaça Universitat i és clar, exactament com ho explicava ell, no? Quan tenim, diguem-ne, tots els serveis d'intel·ligència del món, volem saber què hi ha darrere del tsunami. Darrere del tsunami estan aquests pares i aquells nois que hi havia avui a la plaça. Estic jo, està el company, està l'altre, estaven ells. El tsunami és la gent, és la força de la gent, és la gent. I davant del fet que de sobte et convoquen a fer una acció festiva, òbviament amb un aire reivindicatiu, sense vulnerar, perquè a més s'havien acceptat les regles de joc, ningú demanava el vot per ningú, ni res semblant, però sí que hi havia la voluntat de recordar que no passarem de cap manera per la cabota, que no permetrem ni abandonarem els nostres presos i els nostres exiliats, i que això està molt lluny de que ho tinguin resolt, ans al contrari, no para de créixer, doncs era important. I la veritat és que ha estat una injecció d'alegria i de força. A més, hi ha hagut un moment molt bonic, estava a prop de la Laura Masvidal i estava parlant amb en Quim Forn, que li preguntava com està, com va, i ell li va dient molt bonic. I tot és com ens passen tantes i tantes coses que fem, que quan les veiem retratades a qualsevol televisió espanyola o, en fi, qualsevol mitjà o algunes webs d'aquestes que ens retraten, en fi, sembla que siguem una cosa fosca i estranya. I tu veies aquella gent, gent amb criatures, com era allò, gent fent fotos... Nosaltres, tu i jo, els jinetes de l'odio. Aquí la Cristina i jo som els jinetes de l'odio. Set, érem set, som uns quants. Nosaltres que n'hem odiat a la vida. És que, a més, aquesta cosa de dir... A mi em costaria molt aquest concepte, però és igual. Hi ha periodistes i hi ha mitjans de comunicació amb noms i cognoms que fan de delators d'altres periodistes. El que feia aquell mitjà de comunicació, que era l'Espanyol... El director d'aquest mitjà de comunicació ha estat entrevistat en aquest programa. En aquest programa. I el Dani Bastiairo, que és molt bon professional, per cert, i una gran persona, està aquí molt sovint. Doncs aquest mitjà de comunicació feia aquella cosa tan lletja d'una llista d'assenyalament i d'assetjament, per tant, de set persones per les nostres opinions o per la nostra professió, perquè en el teu cas ni tan sols fas opinió. Senzillament intentes donar joc i deu ser una cosa diferent quan estàs amb l'Innocencio, que deia unes coses molt estranyes per part meva, però que aquí estava entrevistat, i no quan les deia un altre. Però és molt, escolta'm, cada vegada que hi ha hagut alguna cosa lletja contra un periodista no independentista, tots nosaltres hem aixecat de seguida la veu de solidaritzar-nos. Els primers. És més, diré coses que les vull dir. Permetem ja que s'ha obert això. Ui. Quan va sortir un pesquín anònim, estranyament anònim, i molt oportú. Llavors Pedro Sánchez, mira, assenyalando periodistes i tal. Jo no sé què el va fer, i puc mal pensar, però m'és igual. Vam sortir dient solidaritat. Jo li vaig enviar un missatge personal a Xavier Cerdà. I públic. Escolta, Xavier, ni parlar-ne d'això. A la Maica, a tot arreu, a tots. I a més vaig fer un tuit, jo i molta altra gent, dient... De cap de les maneres sempre defensarem el dret de tots a opinar lliurement. Quan sortim tu i jo i els altres retratats, Xavier, no he rebut cap missatge teu, Xavier Cerdà. Bueno. Ni dels altres, ni he rebut solidaritats, ni el Pedro Sánchez estava escandalitzat. Oh, mira, assenyalen periodistes. I en aquest cas no era un pesquín anònim. Era un mitjà de comunicació important, finançat econòmicament, per tant, molt fort, que ens assenyalava amb cares i amb noms per criminalitzar les nostres idees. I això és cacera de bruixes. Cacera de bruixes. Ja està, s'ha acabat aquest tema. Vols que parlem d'una cosa més interessant? Però en tot cas, deixa'm dir-t'ho, eh? Marlaska, no busques más. El tsunami somos todos. Liliana Segre. Todos. Va, canviem de tema. Ai, és como las urnas, que no lo vais a encontrar. Liliana Segre. Tu volies parlar-nos avui de Liliana Segre. Bé, com a metàfora, eh? És a dir, perquè el que està passant a Itàlia jo crec que repetirà demà a les eleccions i en conseqüència és important. Qui és aquesta senyora? Perquè l'explico com a metàfora. La Liliana Segre tenia 13 anys quan va ser enviada a Auschwitz. La van enviar juntament amb els seus avis paterns i el seu pare. Ella va sobreviure, la resta de la seva família va morir tota. Té 89 anys, és senadora vitalícia al Senat italià i des de fa dies ha d'anar acompanyada amb dos carabinieris perquè rep al voltant de 200 missatges d'odi al dia. Missatges antisemites. Si fos estrictament només els missatges d'odi, diríem que tenim un problema molt seriós amb la societat italiana. Però és que, a més, tres partits
de la dreta italiana, dos dels quals obertament feixistes, que són Força Nova i Fratelli Italiani, juntament, no cal dir, amb el partit de Matteo Salvini, han considerat que aquests 200 missatges d'odi són llibertat d'expressió. I, a més, dies abans del que ha passat amb la Liliana Segre, dies abans van viure també l'episodi del jugador Balotelli, del Brescia, que li feien suor de mico, perquè és un xicot de color negre, i que quan ell va dirigir-se a la grada on li estaven insultant d'aquella manera i es va plantar, l'alcalde de Verona i el partit del Matteo Salvini i el propi Salvini van dir que, home, que tampoc no n'hi havia, per tant, que estava muntant un número, no? Antisemitisme, racisme. Si afegim el tema de tota la migració i de la pobra gent que arriba amb pateres, el que s'ha dit d'ells, comencem a tenir el triàngulo de l'horror del que és un nou fenomen feixista a tota Europa, i en aquest cas concret que parlem a Itàlia, i que s'està reproduint també a Espanya. Amb dos components que em sembla que són importants, perquè demà ho veurem en els resultats electorals molt probablement. És que d'una banda ens creixen partits feixistes, en el cas d'Itàlia n'hem nomenat dos, que diria d'Holanda, d'Àustria, de França, en el cas d'Espanya obertament Vox, i després tenim uns partits del sistema, homologats democràticament, de la dreta i, en el cas espanyol, no només, que blanquegen, normalitzen i institucionalitzen un partit feixista. I el problema que hi ha a Itàlia, el problema que té la Liliana Segre a Itàlia, on ha crescut l'antisemitisme d'una manera terrorífica, i també els delictes d'odi o l'opinió d'odi, el problema que tenim a Itàlia, que tenim a Espanya, perquè l'hem pogut veure en el debat electoral que es va fer i en altres llocs, és que els partits que haurien de dir amb el meu nom, o amb el nom d'Espanya, o amb el nom del que vulguis, no al feixisme, i per tant haurien de fer un cinturó de sanitat respecte al que ha representat aquesta ideologia del mal, no el fan. I va ser terrorífic veure en el debat electoral com l'única persona que es va enfrontar al debat electoral a Madrid, l'única persona va dir que no us sembla això una anomalia, va ser Pablo Iglesias, igual que a Catalunya van ser Laura Borràs i Gabriel Rufán. La resta ho van trobar normal. És a dir, és normal perquè, a més, hi ha un problema que Itàlia està passant, que l'hem viscut, estem vivint-lo molt de prop, però que Espanya és molt rotund i molt clar, que no només es tracta de fenòmens feixistes que estan creixent amb l'estètica, la mentalitat, etcètera, sinó que ens estan recuperant i normalitzant debats que teníem superats i drets civils que teníem guanyats. Darrere del fenomen feixista hi ha una normalització del masclisme, no de replantejament de la violència, no, masclisme, pata negra, testosterònic, mascles, vinga, el cavall, la barba... Home, les barbes no passa res, que el meu en té, però em refereixo a una altra metàfora. És a dir, el masclisme, com a fenomen que no va ser emergent, el racisme, l'homofòbia, l'antisemitisme, que és un clàssic, desgraciadament, i uns plantejaments nacional-patriòtics d'estat que són extraordinàriament perillosos, perquè el que davalla el nacionalisme d'estat és Mussolini, és Hitler, és ara Vox amb les banderes... Em sembla que han fet una bandera que la té més llarga que ningú, no? La tenen més llarga que ningú, els de Vox. Pobres. Si sabessin que això de la llargada tampoc és tan important. La bandera, la llargada de la bandera. Què vull dir amb tot això? Home, que Itàlia ens està dient... Escolteu, vigileu, perquè ara tenim una senyora de 89 anys, supervivent d'Auschwitz, que després de tota una vida en defensa dels drets civils ha d'anar pel carrer amb dos policies perquè rep 200 missatges d'odi diaris. I quan tu passa això, i quan tu tens els tres partits de la dreta italiana dient llibertat d'expressió, és que tens un problema molt gros. I a Espanya està passant això. Violència de gènere, resulta que aquí el que hi ha és feminazis demanant no sé què, mentrestant rebentem totes les estadístiques de mort per violència de gènere, ja no recordo avui la xifra de les dones que tenim mortes aquest any, però són moltes, moltes. Recuperen un concepte de nació-estat imperial, excloent i intolerant, que és propi del feixisme, que fa molta angúnia, perquè jo t'ho dic amb tota la sinceritat, jo, la meva nació, defensaré els seus drets fins al darrer minut, però el dia després que siguem independents no vull ni una bandera, ja no em calen, no em calen, en tot cas la que tocarà el dia que correspon.
Però el nacionalisme, quan un estat poderós i amb una concepció intolerant treu la bandera, tremola, perquè no hi ha bones idees allà, i després no cal dir tota la resta d'ítems utilitzant el tema de la migració, per exemple, mentint obertament. Però a mi el que m'amoïna, i això és el que la reflexió, que avui, que és dia de reflexió, ens posem a reflexionar, és que quan demà Vox trenqui totes les... Ja és diumenge, Mira, ja podem votar. No, però seguim amb jornada de reflexió. Doncs, aleshores, quan demà Vox trenqui tots els esquemes i tregui uns resultats importants, haurem de demanar-li explicacions als partits que l'han blanquejat, als mitjans de comunicació que han considerat molt normal permanentment blanquejar-los mentre anaven criminalitzant l'independentisme, Perquè, clar, jo, no sé, jo he vist l'Abascal amb el Pablo Motos, però no he vist un independentista, per exemple. Ui, perquè llavors s'hauria trencat Espanya. Que horror! Nosaltres sí que som nazis, no sé què. Alerta. El fenomen és global. Per Espanya està molt arrelat perquè és el vell franquisme connectant amb el nou feixisme i fent-se fort. Gràcies, Pilar. No t'aixequis que... Marlaska, tsunami, todos... Escolta'm una cosa. Aplaudiu a la Pilar. Aplaudiu, si voleu. Manera...